La Martina i el circ. Cada dia, quan són 4:45, la Martina, que és un camaleó femella, surt de l'escola amb els seus amics. Agafen l'autobús i marxen a jugar al parc. Els agrada molt travessar el riu. La Martina té una miqueta de por perquè hi ha cocodrils. Un dia, molt espantada, va travessar el riu fent un sprint. Va anar tan de pressa que va perdre de vista els seus amics. Es va enfilar en un arbre a veure si els veia. Camaleons, on sou? Cridava la Martina. Però no veia res. Se va sentir molt sola. La Martina es va desorientar i va començar a caminar sense direcció. De sobte, entre els arbres, va veure una carpa. S'hi va apropar una miqueta per descobrir què hi havia. Què és això? Es va preguntar. Sabeu què hi va veure? Una dona que escopia foc per la boca. Un senyor que portava un nas de color vermell. Un noi i una noia que volaven per un trapezi. Que sortia disparat d'un canó. Una noia que es passejava per una corda. Quina bogeria! No és possible tot això que estic veient. Estaré somiant. De sobte, el director del circ va veure el camaleó amagat i s'hi va apuntar. Què fas aquí amagat? Que t'agradaria participar en el nostre circ? Bé, sí, però... jo no sé fer cap d'aquestes coses, va contestar la Martina. Segur que hi ha una cosa que saps fer molt bé, pensa. Ostres, doncs sí, jo puc camuflar-me i canviar de colors. El dia de l'espectacle, la Martina estava molt nerviosa. Era la primera vegada que actuava en un circ. Quan va ser el seu torn, les llums de la pista anaven canviant. El públic va quedar impressionat quan va veure aquell camaleó canviant de colors. Quan la Martina va acabar d'actuar i va mirar el públic, sabeu a qui va veure? Els seus amics havien comprat entrades per aquell dia. I és així com la Martina hi va triomfar en el món del circ i es va retrobar amb els seus amics. La Martina ha tornat.